Deixaré la pràctica de les tècniques ninja. Està volant! És la tècnica de vol ninja! Ets increïble! Sí, senyor, fantàstic. Vinga, Ginzu, ara et toca provar-ho a tu. Què? Vols que jo voli? Sí. Això també ho pot fer un pipioli. No puc, això és massa alt per mi. Mira, has d'atrevir-te a fer-ho si vols arribar a ser un bon ninja. Vinga, som-hi. Molt bé, genial, Ginzu. És normal que la primera vegada no surti perfecte. Vinga, torna-ho a intentar. No puc, germà. No ho aconseguiré mai. Els entrenaments de les tècniques ninja són molt durs. No pots fer-te enrere davant la primera dificultat. És que... Bé, ja n'hi ha prou per avui. Anima't, ja veuràs com demà ho faràs millor. Què et passa? Shishimaru, per què no ens en tornem al poble d'Ega? Què? No arribaré mai a ser un ninja com cal, encara que m'entreni cada dia. Ginzu. No puc continuar al costat del meu germà, només sóc una molèstia per ell. Si no vols venir amb mi, me n'aniré jo tot sol. Però... Espera! Ginzu. Se'n vol tornar al poble? Sí, no para de dir que vol abandonar-ho tot perquè no milloren la pràctica de les tècniques. Aquest noi té poca força de voluntat. Si ens entretenim se n'anirà, què fem? M'agradaria saber què deuen estar fent ara el meu germà i en Kenichi. És l'hora de berenar, Ginzu. Ah, sí, deuen estar berenant. Sí, segur que s'estan afartant de pastissos i rotllets de peix. Ai, tinc molta gana. Ginzu! Ja està. Menjarem una mica de fruita. Sí? Tècnica per fer caure els préssecs! Ai! Sembla que has fallat el tir, Ginzu. Qui sou? Què hi feu aquí? Quina espifiada! Fugim d'aquí! Toquem el dos! Lladres de préssecs, espereu! No us escapareu! Ai, si us arrepego! Tècnica d'immobilitat! No us escapareu! Ai! Corre! No el podem saltar! Ai, que s'atrapa! Espereu! Puja! He dit que espereu! Baixeu aquí! Si no baixeu, us en penedireu! Molt bé! Si no voleu baixar, pujaré jo! Què fem ara? No hi ha més remei que fer el vol ninja i travessar el riu. Em fa por, encara no la domino, aquesta tècnica. Tècnica de vol ninja! Ja us tinc! Ho hem aconseguit! Compte! Ho sabia, no he pogut. Amunt! Però aguanta, gairebé hi hem arribat. Ho has fet! És veritat, la tècnica de vol no és tan difícil. Has vist? Voler és poder. Jo també sóc un ninja. Quina sort que ha funcionat la tècnica de la pesca. Ho has fet la mar de bé. T'ho dic jo. Ho has vist? Ja no cal que te'n tornis al poble. T'has fet tot un campió. El millor ninja del país, no hi ha dubte. Però també ets el Ginzu famolenc de sempre, saps? Sí, tenim la panxa buida. No hi ha cap truc per fer aparèixer menjar? No hi ha cap tècnica que ho faci. Si no ho intentes no ho pots saber. També et pensaves que no podies volar. No n'estic segur. Rotllets de peix, sisplau. Tècnica de rotllets ninja! Ho has aconseguit! Sí? On són? Són aquí dalt. Com ha pogut passar? Ho has fet amb la teva prodigiosa tècnica. Potser puc arribar a ser un bon ninja, oi, Shishimaru? Ets molt millor que la Tori. Molt bé. Ara vull que apareguin uns pastissos. Tècnica de pastissos ninja! Visca, sóc Quina meravella! Això és increïble! Aquesta és
la tècnica de llançar pastissos. T'ha sortit molt bé. Estaré content si recupera la seva confiança gràcies a aquests trucs. Hola, tothom! Hola, Ginzu! On us havíeu ficat, parella? És que... Crec que pensava en tornar al poble perquè en Ginzu no volia continuar practicant les tècniques. No, senyor! Avui mateix he estat practicant una nova tècnica ninja. Jo ho he vist. De debò? I com és aquesta nova tècnica? Es pot saber? Pareu atenció i mireu fixament aquest arbre. Tècnica de rotllets de peix! Ui, que estrany! Intenta una altra vegada. Tècnica de rotllets de peix! Rotllets de peix! Què deu passar? Abans ho has fet molt bé, Ginzu. No és estrany que fracassem quan acabem d'aprendre una nova tècnica. Continua practicant-la i ja veuràs com la domines. Ni.